La veritat és que el Team Amèrica està al servei de les grans multinacionals. Són tan dolents com els enemics que combaten. No és veritat! Som uns gilipolles! Uns gilipolles insensats i arrogants. I els del gremi d'actors, unes figues. I en Kim Jong-il, un dat pel cul. A les figues no els hi agradem, perquè els gilipolles es follen les figues. Però els gilipolles també es follen els dats pel cul. Uns culs que només es volen cagar en tot. Les figues es pensen que saben tractar els dats pel cul. Però l'únic que es pot follar viu un cul és un gilipolles, amb 2 collons. El problema dels gilipolles és que a vegades follen massa, o follen quan no toca. Sí, Gary, sí. I cal que una figa els hi pari els peus. Però a vegades les figues s'omplen de tanta merda que s'acaben semblant els culs. Perquè les figues només són a 2 dits dels culs. No en sé gaire, jo, d'aquest món de bojos. Però almenys sé que si no ens deixen follar-nos aquest dat pel cul, acabarem amb els gilipolles i les figues tots plens de merda. Digui'ns què pretén, Kim Jong-il! Fes alguna cosa, Alec Baldwin! D'això, l'escalfament del planeta i l'Amèrica corporativista.